Precisament aquesta setmana s'han conegut els resultats d'una enquesta sobre hàbits alimentaris a Granollers. L'estudi, fet en el marc del projecte europeu Wheel of Eating, posiciona Granollers com a ciutat saludable. La capital ballesana destaca per sobre d'altres ciutats europees en hàbits, com beure aigua, cuinar a casa, aliments frescos i menjar en família. Les assignatures pendents són, però, l'activitat física i el consum de fruita i vegetals. L'enquesta es va fer als passats mesos de juny i juliol a més de 400 persones de tres grups de població, nens i nenes, dones gestants i gent gran.